Des de Compromís Benicarló ja portem diverses setmanes a la Junta de Portaveus portant el tema del vandalisme que estem patint a Benicarló. Vull dir, ja és habitual que tots els veïns ens queixéssim de les pintades que s'estan fent de forma ja habitual i possiblement setmanal o diària. I el que volem és que es faci algun tipus d'ordenança i que realment es busqui i es perseguisca a qui està fent este vandalisme. El poble es veu brut, el poble es veu sense cap tipus de cuidado, no? És com que tenim el poble abandonat i molts dels motius es deu a aquestes pintades. Així, el que estem demanant des de la Junta Compromís, a la Junta de Portaveus, és que aquest tema es tracte de veres i també que l'Ajuntament d'alguna manera faci alguna cosa per a revertir aquesta brutícia que tenim. I és que es faci algun tipus d'ajuda o alguna cosa per a que els propietaris de les façanes que estan sent afectades doncs les puguen tornar a pintar i a deixar com estaven abans de que aquests vàndals que tenim al poble doncs es carregaren les seues façanes. I una miqueta és això, intentar poquet a poquet anar revertint aquesta situació que tenim i fer que Benicarló estiga més neta i que torni a ser el nostre Benicarló ple de llum i de color, no brut i ple de vàndals. La idea una miqueta seria que els propietaris pagaren una part de lo que és la pintura, però que l'Ajuntament també ajudarà en un percentatge, és a dir, que s'ajudarà que els veïns pogueren tornar a tenir les seves façanes netes en això, en una miqueta d'ajuda, un percentatge de la pintura doncs, que la pagarà l'Ajuntament.